Som els nens i nenes de 6è B i estem molt contents de que ens acompanyeu en aquest dia tan especial. Us volem recitar la Nadala és un desig, de Josep Tió. Esperem que us agradi. És un desig, com cada any a la sembra ens acosta el Nadal i amb uns passos de llebre arribem a cap d'any. I tindràs nova agenda i potser faràs balanç i et proposaràs per l'any que arriba ser millor que abans. I quan toquin les 12 campanades, enceta braquelat algun raïm. Serà que en cada braquet que a la taula es mor un desig. Que cada nit sigui la nit més vella, que aquest any nou porti pau a tot el món. Que cada nen neixi sota una estrella és un desig, el volem per tothom. I ara els nits de desembre, preferint els portals, a la negra nit i a la promesa de la llum que vindrà. I quan toqui les 12 campanades, encara ens quedarà tota la nit. Que cada nou i a la mesa molt abans de sortir. Que cada nit sigui la nit més vella, que aquest any nou porti pau a tot el món. Que cada nen neixi sota una estrella és un desig, el volem per tothom. És un desig, el volem per tothom. És un desig, el volem per a tu. Josep